Amb la plaça Mestre Estalella plena de senyeres i estelades, l'acte de commemoració de la Diada Nacional de Catalunya ha començat amb una ballada de sardanes. S'han interpretat a mestres peces musicals a càrrec de l'Orquestra de Càmera de la Unió Filarmònica del Prat. Han participat gairebé 50 entitats i tots els partits polítics del municipi. L'alcalde del Prat ha traslladat als pretencs i pretenques part de la carta que l'ha fet arribar el president de la Generalitat, Artur Mas. La història del nostre poble ens demostra com el caràcter català ha fet front sempre a les dificultats, redreçant-nos quan ha calgut, avançant de manera constant en la nostra voluntat d'autogovern i de voler ser. En moments difícils com els actuals, es podria tenir la temptació de voler aprofitar les circumstàncies per redirigir la voluntat dels catalans i limitar el nostre autogovern. Amb tota convicció i amb la fermesa democràtica que suposa la confiança dipositada pels vots dels nostres conciutadans, ens pertoca mantenir ben ferm el respecte a les nostres institucions i als nostres signes d'identitat. Per acabar, la Coral Llobregat de les Flors ha interpretat el cant dels Segadors. L'acte s'ha tancat amb crits reclamant la independència.